cuidado, Com estoy de luz, niño. Ara Multimèdia ha eixit al carrer per a comprovar el nivell d'alcoiania. Anem a fer algunes preguntes a la gent d'Alcoi. Comencem. Com li diuen a l'alcalde d'Alcoi? Francès. Molt bé. Acertar. Com li diuen a l'alcalde d'Alcoi? Ai, la mare, que guapa. Ni idea. No tenim ni idea. Res, ni l'apellido, res, el cognom Del tampoc. PSOE, és del PSOE. Bueno, hem adelantat una pregunta. No sé. Ni idea. Francés. Paco Francés, ¿no? Sí. Jordi, no? Cognoms? No ho sé. Què opina de que hi hagi glòria femenina? Pero ¿a qué te refieres con gloria femenina? Que van a fer una esquadra femenina el Día de la Gloria. Bien, bien. Ya era la hora, después de tantos años. Aunque yo no sea de aquí de Alcoy, llevo 13 años en Alcoy, pero me parece bien. Què opina de que hi hagi una glòria femenina l'any que ve? Em pareix molt bé, una meravella. Em pareix una meravella. No sé, està bé per als drets de la dona, no? Una societat com la d'ara. Una glòria femenina? Això què és? O sigui, la glòria de tots els anys, però la fan dones ara també. Però la Però què és la glòria? És una festa... A veure, és que si tenim que explicar-ho tot... Clar. Bueno, passem paraula. Sincerament em pareix superbé. Què partit o partits governen ara en Alcoi? Podemos, no? El govern Alcoi és el Partit Socialista. Els altres s'abstenen, no fan. Els socialistes són els que estan al càrrec. La coalició PSOE Compromís, no? PSOE, coalició Compromís, sí. Què partit o partits estan governant ara a l'Ajuntament? Crec que és Podemos. PSOE. Qui és Ovidi Montllor? Ovidi Montllor és un cantautor. En Ovidi Montllor van fer nosaltres en Muro un mural pel seu, que era 20 aniversari que va morir, o No, 80 crec. 80. De la mort, o així, no ho sé. Jo, com si no fora d'Alcoi, Alguna suggerència? Ovidi Montllor és un amic meu, igual que el germà Héctor, que vivia allà en el viaducte, que era un periodista, que era una intel·ligent persona. En fi, doncs puc dir moltes coses a favor. Qui és Ovidi Montllor? Escritor. No, a ver, no. Está aquí Ovidi Montllor y tiene una estatua en viaducto, pero no sé decirte. Ahora, Ovidi Montllor. No sé. Ni idea. Què és el biribiri? La cançó del biribiri, no? Bueno, també està el playete ese de... I quin color és? Ni idea. El biribiri, el licor de taronja que fa licor 5, que això està boníssim. Això és cremeta. I de quin color és? Taronja. Què és el biribiri? El què? Què és el biribiri? El què? El biribiri. El biribiri. Això és una beguda alcohòlica. El Molt bé. biribiri. I quin color té? Sí, un color taronja. Molt bé. El biribiri, pues, pa mi és una beguda. Quin color? Quin color? Sincerament no tinc ni idea. Una bebida. I quin color? Naranja. En quin barri està el carrer Camilo VI? Passa palabra. En quin barri està? En Barxell. Té la caseta Camilo VI. Això no ho sabíeu vosaltres. En quin barri està el carrer Camilo VI? Camilo VI. Me has pillado, no sé. I el carrer on està? No ho sé, no tinc idea, Camilo VI, Jo com si fora murciana. En què categoria està ara l'Alcoiano? Tercera, segona B. No, està en tercera. En segona B no està ni de conya. Segunda B. En què categoria està l'Alcoiano? Buah. En último seguro. El que no està en segon B. En segon B. Segona? Tercera? Tercera. Què penseu de que aquest any les festes acaben al Matadero?
tirant a la zona nord. Home, que l'any Indiferent. passat, per exemple, on acabaven? Ahí. Què, és més llarg el recorregut o més curt? Tota l'Alameda. Home, a mi em pareix Però bé ja perquè pels jo soc músics, no? fester i m'agrada Jo desfilar. soc músic, però que ja és llarga com per allargar-la. Tenim les dos cares així de la festa. Home, és que allargar-la conforme és ja és prou llarga. Allargar-la un poc més, se disfrutarem més, però que... Però cansaràs, però a la nit 2 plis de més i ja està. Em pareix una barbaritat. Això és broma, això no s'ho creu ningú, Molt bé, mos ha pillat. Acaba en el matadero. Ah, pues no tenía ni idea. Però et pareix bé? Sí, ¿no? ¿Por qué? No sé, quina diferència hi ha? Home, són més quilòmetres de recórrer tota l'Alameda. Jo crec que dona igual, ¿no? En el matadero, no sabía, no sé. Al Al final, sí. ¿Qué le parece? Pues bien, así a ver que no se concentre solamente en el centro, sino que la fiesta para todo el pueblo, ¿no? Quan ho han dit això? La nova junta del nou president. Home, en el matadero. Jo crec que es farà un poquet llarga, però si trauen més diners... Bé, com hem pogut comprovar, l'Alcoiania no passa pel seu millor moment, però els posem un 5 justetet, aprovaet, pelaet. Bé, això ha sigut tot i moltes gràcies per veure el vídeo i podeu encontrar més vídeos a aramultimedia.com.